Continuem a la Lliga Territorial de Gimnàstica, avui a l'Ametlla i amb Tere Llambric, que és una, bueno, és una de les organitzadores d'este certamen de gimnàsia. No sé si el certamen és correcte. Bueno, la tercera fase territorial, portem molts anys ja nosaltres com a entitat organitzant una fase d'aquestes quatre que tenim a la Lliga. I bé, bueno, rutina, però bueno, intentant deixar el pavelló el màxim de bé per a que les gimnastes puguen ensenyar i mostrar la competició pues, el millor que puguem fer. A nivell de club, del vostre club, què representa l'organització? Sobretot, quina connexió heu de tenir el Consell Comarcal per a fer l'organització? Bé, a nosaltres ens agrada que vingui la gent del poble, a part de lo que és la competició en si, pues, intentar que el poble s'ompli de gent, que puguin gaudir també dels restaurants i de la gastronomia del poble. I bé, bueno, muntar, pues, bueno, ja ho veu, muntar practicables, zones d'escalfament i bé, tot el que comporta una competició de gimnàstica rítmica. I en quant a organització, de matí, explica'ns una mica què hi ha de matí, què hi ha de tarda. Al matí tenim la jornada de nivell B i nivell C, que en la gran majoria de les categories, des de prebenjamí fins al juvenil, són gimnastes que diguéssim que comencen o que pues, no tenen tant de nivell com per agafar un aparell i per tant quasi totes les actuacions que veurem són de mans lliures. I per la tarda pues, diguéssim que ja és un nivell més elevat, ¿vale? On també tenim des de prebenjaminetes fins a juvenils, però que a gairebé totes les categories ja tenim els aparells de rítmica, depenent de la categoria, pues, la pilota, la cinta, el que li toqui a cada una. I si mos pots comentar també una mica a nivell comarcal com està el panorama gimnàstica, perquè veiem que hi ha molts clubs, tant al Montsià com al Baix Ebre, i una mica... De fet, nosaltres som el primer club que va haver del Baix Ebre, vam estar molts anys intentant, bueno, competint soles i per tant vam tindre que anar a competir junt amb el Baix Camp. A poc a poc pues, el Baix Ebre ha anat creixent, ara ja som dos o tres clubs més, vull dir, molt contentes, i bé, i ja juntament amb el Montsià, que ja ens unim, perquè també pues, com més gent també hi ha més competició, ni diguéssim, pues, la veritat que s'ha fet molt gran, podem veure clubs que porten un o dos anys de funcionar i realment porten un munt de gimnastes, llavors crec que està creixent i, bueno, i esperem que continuï així. I ja a nivell, com ho diríem, de valors, del que representa per a una noia joveneta, perquè comencem, a quina edat comencem? Bueno, la competició és en categoria prebenjamí, però tenim gimnastes que comencen als 3 anyets a iniciar-se ja. Per tant, jo crec que bueno, és un esport molt bonic i que aporta uns valors molt, molt positius a totes les gimnastes, de companyerisme, del propi sortir a pista davant d'un públic, que a millor tu i jo mos costaria. I, sí, i la veritat que tindria 3.000 de valors i a part i condicions per a les xiquetes i que fer un esport, sigui el que sigui, sempre és bo per a qualsevol persona. Per tant, és un bon complement, diríem, el fet de, diguem, de fer gimnàstica per a, potser inclús, treballar millor a l'hora dels estudis. Sí, jo crec que sí, necessiten concentració, necessiten seguir una música, necessiten això, no? El davant, sortir davant d'un públic, jo crec que això els beneficia ara i molt més endavant al llarg de la vida. Teniu alguna competició més a organitzar properament? Bueno, nosaltres, del que són dels jocs escolars, fem aquesta fase i més endavant, cap a final de temporada, sempre organitzem la trobada de gimnàstica rítmica, que ja ho ampliem, invitem a tots els clubs de Catalunya i bueno, pues, esperem que sigui ben abundant. Moltes gràcies, Tere, i enhorabona per l'organització. Moltes gràcies a vosaltres.
quantes gimnàstiques heu portat avui? Hem portat 44 gimnastes escolars repartides entre el nivell A i B, modalitat individual i conjunts. Hem començat aquest any, aquesta temporada, amb 30 gimnastes i ara mateix comptem amb unes 60, de les quals unes 40 estan competint. Molt bé. I com us ho repartiu això una mica? Sou les dues entrenadores dels grups, de tots els grups? O... Sí, bueno, intentem combinar-nos les dues i organitzar-nos molt bé. A part tenim un preparador físic, una professora de dansa i una altra monitora que ens ajuda en les més petites. Molt bé. Quins resultats espereu obtindre avui aquí? Pues la veritat és que ja t'estic dient que aquest any estem començant a iniciar la pujada del club, però cada vegada va millor això. Molt bé. I estem molt satisfetes. Esperem tocar un 12 pòdiums. Molt bé. Déu-n'hi-do, esperem. I quins valors trobo que té la gimnàstica? Per què ho recomanaríeu? Pues, companyerisme, sobretot. Treball en equip, ens encanta això, i la unió entre les gimnastes, és el més important. És una base, estem parlant d'uns escolars. Després hi ha gimnastes que ja competeixen en nivells més alts, ja se demana una altra cosa, però bàsicament ara és això. Tenim a una de les entrenadores, concretament de la Rítmica Sant Jaume, que ens explica una mica quants equips heu portat avui. La veritat que portem moltes xiquetes perquè tenim un equip bastant gran, tenim unes 100 xiquetes al club i aquí competint han portat unes 45-46 xiquetes i bueno, pues la veritat que portem una miqueta de cada categoria i més o menys 2-3 per categoria. Molt bé. I com ho porteu això de tindre-les? Perquè esteu tot el dia aquí competint. Com ho organitzeu? Com les heu per a tindre-les? Ja tenen disciplina, suposo. Sí, claro, la disciplina sobretot i llavors també fem uns horaris, saps? Enviem pels grups de WhatsApp perquè en tenim 5 o 6 i a cada grup pues, intentem que vinguin a una hora i intentar pues, que vinguin maquillades en una base i organitzar una mica tot el que compon la gimnàstica rítmica, perquè ja et dic, 45 xiquetes per a controlar-les en un matí és complicat. I quins valors, parlant de gimnàstica rítmica, quins valors trobes que els transmet a les xiquetes, en aquest cas, el fet de fer gimnàstica rítmica? Bueno, els valors jo trobo que és una cosa superimportant, intentem pues, que tinguin companyerisme, respecte, que al mateix temps disfruten, però que han de intentar que els valors sigui una cosa que des de minut hem de tindre per a quan siguin grans és el que ens emportem, saps? Vull dir, no, és tot de por i competitivitat. Perquè suposo serà part de la flexibilitat i la possibilitat, el que dona el fet del moviment també és una mica la disciplina, suposo. Sí, sí, claro, i els horaris i unes normes i que respecten i una mica de tot, clar. I espereu aportar-vos algun premi cap a casa? No és el més important, però sempre il·lusiona, ja que en portem 45, més que sigui, no? Però bueno, ja saben elles que no és el més important i vull que s'ho passin bé. I si ara no pot ser, doncs a intentar treballar ni a la pròxima. Molta sort i moltes gràcies. Gràcies. Quanta gent heu vingut a l'equip? Som unes 20 gimnastes, més o menys, i les dues entrenadores i una està de jutge. Molt bé. Repartides en quants equips? Quantes categories? Pues 4 o 5. 4 o 5.
4 o 5 categories diferents. I a veure, quins valors trobes que transmet la gimnàstica rítmica? Sobretot molta amistat entre els gimnastes i tindré molta disciplina en una cosa, molta constància. Molt bé. Ja li preguntarem, com te dies tu? Saraiza. Saraiza. I per què fas gimnàstica? Pues perquè m'agrada molt disfrutar la pista i m'agrada molt la música i el ball. I fas les dues coses així, no? Sí. Sí? I tu? Pues a mi perquè tinc moltes amigues aquí i apareix això una família, sí. I mos divertim un munt, ballem. Molt bé. I tu? Jo perquè mos ho passem molt bé fent duos, trios, individuals i a mi m'agrada molt fer baix i tot això. Què hi trobeu? Què us agrada de la gimnàstica? Ballar i, no sé, poder fer balls. Sí? Sí. Poder fer balls, sobretot. I la combinació de música i el ball, no? Sí? A veure, noteu que us agrada o que us va bé per als estudis? El fet d'estar, de poder-vos concentrar més, per exemple? Jo crec, bueno, a mi me van bé igual. Sí? Sí, me dona temps a estudiar i tot. Sí, a mi també, me dona temps a fer les dues coses. Sí. I per què ho recomanaríeu? Perquè tu passes molt bé i també coneixes a nova gent i fas amics. Molt bé. I quanta gent sou al club? Al club... 84, 85. I avui no heu vingut tots aquí? No vindreu tots aquí? No, només venen les que competeixen, que és un petit grup d'entre 15 i 20 que competeixen. Hi ha moltes entitats al municipi que promoguen l'esport? Sí, moltíssimes. La Cala és un lloc de molta pràctica esportiva. De fet, ens quedem sempre curts amb el que són equipaments esportius. Ara fem novetats, però moltíssimes. No te les podria quantificar, però que abarquen qualsevol pràctica esportiva, des del patinatge, twirling, rítmica, futbol, atletisme, en fi, moltíssimes. I la implicació, com que tu també formes part del Consell Esportiu, també el suposo que hi ha molta col·laboració entre el Consell i la regidoria, el municipi. Sí, exacte. Ja es va intentar doncs, que jo com a regidora d'esports i alhora a l'haver tanta pràctica esportiva a la Cala, a la localitat, doncs, intentar doncs, accedir al Consell Esportiu perquè hi hagués sempre una comunicació directa. La Cala doncs, acull sempre amb els equipaments disponibles que puguen haver, doncs, no només rítmica, sinó també doncs, fases del Consell Comarcal de Natació. Vull dir que intentem sempre doncs, que hi hagi un vincle molt estret doncs, perquè és d'interès de tot i és en benefici sempre dels usuaris. Recomanaries a la gent que fes esport, ja com a regidora, ja, no ets tècnica, entrenador, però com a regidora? Sí, com a regidora. L'esport és molt, molt, molt important, ja no tan sols per salut física, sinó també per salut mental. Des de fet, també des del propi Ajuntament, des del Consistori, des de la regidoria de benestar, sempre impulsem doncs, que es practiqui doncs, qualsevol tipus d'esport, perquè alhora també... causa que la gent doncs, tingui més cohesió i més comunicació.
hi ha programes concrets que impulseu des de la regidoria? Alguna que us pugues parlar? Sí, tenim programes concrets. No és un programa en si, però aquí des de l'Ajuntament el que fem és treballar molt entre regidories. No? Llavors, el que sí que durant tot l'any, desestacionalitzant doncs, les èpoques més bones de l'any, sempre practiquem i sempre acollim esdeveniments esportius. Aquí es fa doncs, la Tuna Reis, es fa doncs, la Half, doncs, fem moltíssimes coses per a cridar tota aquesta gent. I el que et comentava és que des de l'Ajuntament, des del consistori, doncs tota aquella gent que potser té algun tipus de vulnerabilitat temporal, doncs la incitem i l'ajudem econòmicament i emocionalment a qualsevol pràctica esportiva perquè entenem que el benefici que provoca l'esport és molt saludable. I en quant a instal·lacions esportives, el municipi com està? Bueno, les instal·lacions esportives tenim el poliesportiu, llavors tenim un centre d'esports, que és el gimnàs, la piscina, camp de futbol. Ara, doncs, aquest any d'última legislatura, han previst tota una sèrie d'inversions, entre elles canviar el paviment d'aquest poliesportiu, doncs perquè aquest que tenim ja té 30 anys i no permet la pràctica de qualsevol activitat esportiva. Ara, doncs, a principis del mes que ve, doncs, col·locarem tot parquet per abarcar també el patinatge que ara no podia, i també tenim previstes fer un altre camp de futbol perquè el futbol, bueno, en fi, deport estrella, queda totalment obsolet. I alhora també, com que aquí doncs, hi ha overbooking perquè està completament ple des de les 8 del matí fins a quasi les 10 de la nit dia a dia, també farem una altra pista poliesportiva a la zona del gimnàs, del CEM, la Cala. Piscines, alguna instal·lació més? També almenys tenai parla... Ja aneu directament al mar. Exacte. Tenim piscina coberta també. Sí, bueno, a l'estiu, clar. Intentem, és el que et dic, no? Traiem campanyes, matrícules gratuïtes i tal, per intentar desestacionalitzar doncs, tots aquells esports que tenen, doncs, per exemple, vela, rem, també fem, vull dir, fem de tot. A la Cala fem de tot. Molta varietat, no? Molta varietat. Moltes gràcies. Evidentment, des de la representació territorial de l'esport de la Generalitat de Catalunya, ja sabeu que tenim dos programes molt importants per a l'impuls de l'esport en edat escolar. Un és el Pla Català de l'Esport a l'Escola, on és una vessant que s'intenta que tots els xiquets i xiquetes participen, però no en un caire competitiu, i després els Jocs Esportius Escolars de Catalunya. I avui estem concretament a la jornada de rítmica. El que intentem, bàsicament, és de lo que és el curs escolar, que els xiquets i xiquetes tinguin diferents possibilitats de participar tant en esports individuals com en esports en equip. En definitiva, el que busquem és que l'esport de base arribi a totes les cases, a totes les famílies, i es puguin impregnar d'aquests valors de l'esport. Com molt bé diu el lema, jo sempre hi guanyo. Sí, perquè la cosa veiem que la competició se promou, però també que una mica tots els xiquets en vagin, les xiquetes en aquest cas,
en un premi, en algun tipus de premi? Bueno, jo crec que el premi principal és la participació. Això és el principal premi, perquè en definitiva, després de poder aconseguir un podi, ja requereix una classificació i requereix una puntuació. Però bàsicament tothom hi guanya i és que és en la participació. El que hem d'intentar és que aquests xiquetes vegin l'esport com una forma de viure, una forma de relacionar-se i una forma de fer salut. Només així serà la millor guardó que els podem donar. Aquesta preparació des de petits i que la puguem continuar fent al llarg de la seva vida. És una de les coses que m'ho han repetit este matí a les entrenadores de gimnàstica, que us recomano sobretot pels valors que transmet de concentració, d'esperit d'equip. Concretament la rítmica és un esport molt complet a nivell de condició física, ja per començar, tot el tema de flexibilitat, tot el tema de coordinació, tot el tema, bàsicament, de poder coordinar els moviments, de poder-ho fer moltes vegades a través d'una música i a través de les companyes, però a més, dona uns valors molt importants. Entre ells és la disciplina, que com veureu és una cosa que es treballa moltíssim, el to postural, el saber estar, el saber coordinar-se i saber, en definitiva, que està representant també a una entitat, a un municipi i a un grup de persones. Per tant, continuem recomanant que la gent faci esport. Evidentment, no només per a les gens més petites d'aquí del territori, sinó que una recomanació per a totes les famílies i tothom, a tota la població brenca. Només fent esport aconseguirem una societat més saludable. Moltes gràcies, Cinta Espunyi, i fins a la propera competició. Evidentment, fins la tarda, fins demà, ja ho sabeu. Acompanyant-nos, que també sou una part important. Gràcies.